Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Doncs, efectivament, estem aquí a la sala de plens, on és a punt de donar inici al primer ple d'aquest 2024, un ple en el que, entre altres, hi ha l'aprovació del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, també el Pla d'Acció Comunitària Inclusiva. Són dos dels punts més destacats d'aquest ordre del ple d'aquest gener de 2024, un ordre del ple que també inclou una moció relacionada amb educació i també altres punts de l'ordre del dia. Però el que us volem destacar a continuació és que el primer que es farà serà posar en marxa el protocol de dol de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Hi haurà un minut de silenci que es farà a cada ple i, a més, aquí el públic que hi ha a la sala de plens pot veure en una pantalla que hi ha la imatge doncs, amb el nombre de dones assassinades que ja tenim en aquest 2024 a nivell de tot Espanya, que de moment i malauradament ja són 5 les víctimes mortals d'aquesta xacra social. Comença el ple. Bona tarda a tothom. Benvinguts al ple de la Corporació del mes de gener. Donem inici amb aquest ple, però abans de començar amb l'ordre del dia, volem anunciar que convidarem tant a regidors, regidores i ciutadania present a la sala i que també ens esteu escoltant des de casa vostra a través dels mitjans de comunicació a una activitat que us plantegem avui. A partir d'avui, alguns plens municipals s'iniciaran amb un minut de silenci i una imatge que ens acompanyarà en aquesta pantalla que tenim aquí a la dreta. Hem impulsat un protocol de dol per rebutjar taxativament les violències masclistes i les LGTBI-fòbies en totes les seves formes. En cada ple, en el que en aquell mes maleïdament hagin patit alguna situació de violència contra les dones, els seus infants o contra les persones del col·lectiu LGTBIQ+, iniciarem el ple amb un comunicat de rebuig i un minut de silenci al que us convidem a participar a totes les persones d'aquesta sala i també acompanyar-nos des de casa. En 25 dies que portem d'any, les violències masclistes ja s'han emportat la vida de 5 dones a tot l'estat, 2 infants i 5 dones assassinades. Condemnem i rebutgem tot acte de violència masclista. I amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que aquesta xacra encara és present a la nostra societat i que només entre totes i tots, amb educació, amb valors i amb respecte, podem acabar amb ella. Per tant, els convido a fer aquest minut de silenci. El ple de la corporació està aixecat fent recolzament d'aquest minut de silenci. I ara sí, comencem amb l'ordre del dia del ple i el primer punt d'alcaldia és aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 16/2023. Alguna qüestió respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. Passem a la comissió informativa d'organització i serveis generals. El primer punt de l'ordre del dia és la modificació parcial de l'ordenança fiscal número 2.4, reguladora de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana
derivada de l'entrada en vigor dels coeficients màxims aplicables pel Reial Decret Llei 8/2023 de 27 de setembre. De desembre, perdó. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. És una modificació de caràcter tècnic en interès de llei, com ha dit la senyora alcaldessa, en interès del Reial, del que estableix el Reial Decret Llei 8/2023 de 27 de desembre pel que fa als coeficients aplicables a l'impost municipal d'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, és a dir, la plusvàlua municipal, i el que fem és adaptem l'ordenança fiscal de l'Ajuntament al que estableix el propi Reial Decret. Alguna qüestió respecte al tema? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. El següent punt de la mateixa comissió és l'aprovació de les tarifes d'autotaxi per l'exercici 2024. Té la paraula el ponent. Sí, és una aprovació que a partir d'aquí s'ha de comunicar a la comissió de preus. És una sol·licitud del col·lectiu del taxi de Santa Perpètua, del col·lectiu de concessionaris del taxi Santa Perpètua, en col·laboració, cooperació, com ja saben, amb el que s'ha anomenat l'àrea de prestació conjunta del Vallès Occidental i del Vallès Oriental, i la proposta que ens fan i que assumim és una modificació de tarifes del taxi amb un increment respecte de 2023 del 2,6%. Alguna qüestió? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta s'aprova amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, el vot en contra del grup municipal de Vox i l'abstenció del grup municipal. Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local. El punt de l'ordre del dia és l'aprovació definitiva del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. Segurament, regidor, si necessita una miqueta més de temps, no hi ha cap problema. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. El necessitaré. Benvingut, benvolguts, benvolgudes. Avui portem a ple aprovació definitiva al Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible PEMUS 2023-2028, d'acord amb la documentació obrant a l'expedient. Els plans de mobilitat urbana són els documents bàsics per a configurar les estratègies de mobilitat dels municipis de Catalunya i es troben regulats a la Llei 9/2003 de 13 de juny de la mobilitat. La normativa vigent fixa l'obligatorietat que tots els municipis de més de 50.000 habitants i aquells que són capitals de comarca elaborin un pla de mobilitat urbana. En l'àmbit de la Regió Metropolitana de Barcelona, el Pla Director de Mobilitat amplia aquesta obligatorietat a tots els municipis de més de 20.000 habitants. I Santa Perpètua compleix amb aquesta segona condició. El document final manté la filosofia del que es va aprovar inicialment per unanimitat de tots els grups municipals al ple del 21 de desembre de l'any 2022. Des de llavors, el pla ha estat sotmès a un període d'informació pública en el que es van poder presentar al·legacions. El pla ha rebut també els informes favorables de la Direcció de Polítiques Ambientals i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya i també de l'Autoritat del Transport Metropolità. Consta a l'expedient l'informe favorable de la Tècnica de Mobilitat Sostenible i, finalment, també consta a l'expedient l'informe favorable de la Tècnica d'Administració Especial en Dret de l'Àrea de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local. El Pla de Mobilitat de Santa Perpètua, com a eina per planificar les actuacions en matèria de mobilitat urbana, té una vigència de 6 anys des de l'aprovació inicial i s'estructura en 2 triennis. A partir de 10 objectius específics, agrupats en 12 àmbits i en els quals es proposa desenvolupar
fins a 79 actuacions. Un dels objectius específics és l'estimació del cost de cadascuna de les mesures i propostes del PEMUS, que s'adequarà anualment a la realitat pressupostària municipal fins a l'any 2028 i també a l'elaboració del pròxim Pla d'Inversions de Santa Perpètua 2024-2027. Per tant, no queda definit d'inici un import econòmic preliminar. El pla té en compte que Santa Perpètua és una ciutat activa, comercial, industrial, estratègica a l'eix de Riera de Caldes i punt de trobada de la mobilitat territorial. A més, es tracta d'un document dinàmic, viu i adaptable a les demandes que sorgeixin els pròxims anys. L'objectiu final del pla serà millorar la qualitat de vida a Santa Perpètua, perquè amb la reducció del vehicle privat aconseguim un aire més respirable i millorem la salut, i hem de posar recursos per fer-ho possible. El Pla de Mobilitat de Santa Perpètua ha de comportar un canvi d'hàbits entre la ciutadania. Cal promoure hàbits de mobilitat més segurs i saludables, com són els desplaçaments a peu, en bicicleta, en transport públic o en vehicle elèctric. Així també com visualitzar els canvis possibles en l'ús de l'espai públic, millorar la qualitat de l'aire i la reducció de la contaminació. Hàbits que han de comportar una visió més col·lectiva de l'ús del transport. Sovint, les decisions municipals que han d'afavorir els canvis d'hàbit poden generar una certa polèmica, però per això valorem molt positivament que a Santa Perpètua el Pla de Mobilitat s'hagués aprovat inicialment el desembre del 2022 amb el suport unànime de tots els grups municipals. Tot i aquest vot favorable, el repte de la seva implantació ara és immens. Cal dedicar esforços per al trasbassament del vehicle privat cap a models no motoritzats i de transport públic. Cal incorporar noves tecnologies en la gestió de la mobilitat. Cal reduir les externalitats dels sistemes de transport que provoquen emissions de gasos d'efecte hivernacle. Cal reduir els contaminants atmosfèrics, la contaminació acústica i també l'accidentalitat. S'haurà de gestionar l'oferta-demanda d'estacionament i abreujar el trànsit d'agitació. Treballarem per reduir la mobilitat motoritzada recorreguda en vehicle privat, augmentant la superfície i la qualitat dels actuals 5,3 quilòmetres de xarxa exclusiva o en prioritat per a vianants, que representen el 3,8% de la xarxa viària municipal, alhora que fomentarem la mobilitat en bicicleta i l'ús del transport col·lectiu. Dels 12 àmbits d'actuació i des de la regidoria de mobilitat ja ens hem avançat treballant propostes com la pacificació d'entorns escolars, equipaments i altres espais públics sensibles, la creació d'una infraestructura connectada per a bicicletes i vehicles de mobilitat personal, la millora del transport públic urbà, la racionalització de les zones d'estacionament a l'espai públic i, a l'inici d'aquest 2024, la implementació d'una zona de baixes emissions. De les 79 propostes d'actuació del Pla de Mobilitat, en destacaríem algunes d'elles, com continuar amb la pacificació de trànsit al centre urbà, la implementació de plataformes úniques, millorar la continuïtat dels itineraris a peu, la pacificació de l'entorn de l'Escola La Florida i de l'Escola Santa Perpètua, entre d'altres, en definitiva, continuar amb la pacificació dels entorns escolars, la consolidació de l'ampliació de voreres, principalment als barris de Centre Vila, La Creueta i La Florida, continuar treballant amb la millora de l'accessibilitat urbana, l'eliminació de barreres arquitectòniques al barri de La Florida, millorar la continuïtat dels itineraris pedalables, desenvolupar itineraris de connexions segurs amb els polígons industrials, augmentar l'oferta d'aparcaments còmodes i segurs per a bicicletes i vehicles de mobilitat personal a la via pública, al carrer Lluís i a l'avinguda 11 de setembre i a l'avinguda Estela Ibèrica, avaluar els sentits de circulació per potenciar els sentits únics i l'accés dels residents, redisseny de la circulació al voltant del Parc Catalunya a Can Talló, continuar l'estratègia del vehicle elèctric i el suport al CREVE, la promoció del cotxe compartit, el seguiment de les mesures de reducció dels impactes de l'AP7, millorar la senyalització de l'oferta d'aparcament fora de la calçada, consolidar la implementació de l'aplicació de control per l'aparcament regulat de zona vermella, desenvolupar el pla de la seguretat viària, desenvolupar el pla per la millora de la qualitat de l'aire, millores sobre la contaminació acústica i, per no anomenar-les totes, acabo, promoure la realització de plans de mobilitat a les empreses. En definitiva,
Aquestes són algunes de les actuacions que podríem destacar, però caldrà fer valdre totes i cadascuna de les 79. Jan Gel, arquitecte, urbanista i referent mundial d'un disseny de ciutat més habitable a l'espai públic, diu: caminar és la forma més agradable de moure's per una ciutat. Si ho fem, no perdrem el temps, guanyarem la vida. Els convido a caminar per Santa Perpètua de Mogoda. Regidores, regidors, per tots els motius exposats, els demano el seu vot favorable a l'aprovació definitiva del nou Pla de Mobilitat Urbana Sostenible PEMUS 2023-2028 de la nostra localitat, Santa Perpètua de Mogoda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Ping-pong. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Sí, gràcies, alcaldessa. Simplemente para manifestar el sentido de nuestro voto, que será favorable, igual que la aprobación inicial de este plan, pero creo que, como hice en aquel entonces, ahora también lo voy a hacer y pediría que no nos hiciéramos tampoco trampas al solitario. Está muy bien que fomentemos que la gente camine a pie, todas las medidas que están comprendidas dentro de ese plan, el cambio de hábitos, el avanzar hacia una ciudad más amable con los peatones, pero la principal fuente de contaminación de Santa Perpetua es la AP7, y va a estar ahí y va a seguir estando. Entonces, no descarguemos toda la responsabilidad en la ciudadanía en cuanto al tema de tener un aire más respirable y sigamos trabajando para conseguir también reducir el tráfico por la AP7, poder desviarlo por otras vías y sigamos trabajando y siguiendo las líneas de este plan, que en la mayoría son muy buenas y esperamos que se implemente correctamente. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Después del proceso largo y laborioso, llegamos a la aprobación definitiva del Plan de Movilidad para nuestro municipio. Un plan que lleva gestándose más de 2 años. Los socialistas estábamos gobernando cuando se inició. Queremos aprovechar para felicitar a todas las personas que han trabajado en él y que lo han hecho posible. Ahora lo que toca es implementarlo. Lo que sí encontramos a faltar desde el PSC es aquella valentía que el grupo de Esquerra pedían y proponían cuando estaban en la oposición. Aquella que decían, cuando se gobierna hay que ser valiente y tomar decisiones valientes. Eso decía Esquerra y proponían, de hecho creo que lo llevaban en algún programa electoral, peatonalizar la Rambla. Eso pedían. Y no lo hemos encontrado escrito en este plan. No sabemos si es que quieren decir cuando hablan de pacificar el tráfico en el centro urbano o que no se va a peatonalizar la Rambla. La pregunta es muy simple. ¿Peatonalizamos la Rambla, sí o no? Gràcies, regidora. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, com he dit, de les 79 propostes d'actuació del Pla de Mobilitat n'hi ha algunes de concretes i altres que no, que són molt genèriques. Actualment no hi ha cap proposta concreta i com que he dit abans que el pla que s'aprova definitivament és o manté la mateixa filosofia de l'aprovació inicial que nosaltres no hi érem, no inclou cap actuació de pacificació de la Rambla. Altra cosa és que fa molt de temps nosaltres en el programa electoral sí que ho portéssim, però en el darrer programa electoral no el portàvem. Això no vol dir que ni que sí ni que no. Vol dir que hi ha moltes actuacions que hem de seguir valorant i aquesta pot ser una d'elles. O sigui, és sí que he parlat de peatonalitzar molts espais del centre urbà i perquè no podria ser un d'ells la Rambla. Tot i que no, a hores d'ara li puc dir que no està confirmat. Gràcies. Endavant, regidora. Bé, bueno, creemos que cuando está en la oposición se piden muchas cosas y bueno, esa valentía que ustedes pedían pues es la que ahora nosotros entendemos que pensábamos que habríamos estado estando en el gobierno. Quizá, si no lo hacen, pues habrán perdido esa oportunidad de dejar su huella política. Y ya sé que no lo llevaban en este programa último electoral, lo llevaban en el anterior, pero sí que es verdad que era un foro de debate cada vez que se hablaba de movilidad y que se hablaba de pacificar, sobre todo el centro urbano, y que era, bueno, una propuesta bandera. Y entendíamos o pensábamos que quizá estando ustedes ahora en el gobierno, pues podían haber puesto ese pincel, esa puntita en el plan de movilidad. Gracias. De todas maneras, adelantamos que, por supuesto, nuestro voto va a ser favorable. Gràcies de nou, alcaldessa. També dir-li, portem 6 mesos al govern, avui,
s'aprova definitivament aquest pla de mobilitat i és avui el tret de sortida per començar a fer les propostes definitives i dur-les a terme. Sí, fins ara podíem dir una cosa en el programa electoral, però és avui, a partir del dia d'avui, que hem de començar a implantar el pla de mobilitat, que té un període de 2023 a 2028. No és un pla curt, és un pla a llarg termini. Moltes gràcies. Evidentment, com ha dit el regidor, és un pla que algunes qüestions es concreten, altres no. Per tant, aquest pla el que necessitarà és continuar debatint, continuar fent propostes, continuar mirant què és el millor per Santa Perpètua i per la seva ciutadania i, evidentment, de manera consensuada, tirarem endavant totes aquelles propostes que anem validant entre totes i tots, tenint en compte, evidentment, que hi ha un govern que també ha de vetllar pels interessos de la ciutat i de la ciutadania. I només un apunt, només, senyor Kevin, no derivem tota la responsabilitat a la ciutadania més enllà de totes les accions que es proposen amb aquest pla de mobilitat urbana sostenible. Paral·lelament s'estan fent altres accions també. Ara no és el cas, però responent a l'esment que vostè ha fet del pas de l'AP7 pel terme municipal de Santa Perpètua i que per proximitat sabem que és un dels factors més contaminats pel nostre municipi, el senyor Sergi Hernández li podria explicar amb més extensió, però sí que hem lluitat per reduir la velocitat, per contaminar menys i, evidentment, sap també que estem treballant per potenciar tot el que és la mobilitat, que no sigui per carretera, sinó que sigui també per ferrocarril, com és tot el tema de mercaderies, que amb el municipi veí doncs estem treballant des de fa molts anys per tal d'intentar de treure molts vehicles pesats de l'autopista i que puguin anar per ferrocarril. Per tant, avui estem aprovant el pla de mobilitat, però això no vol dir que continuem treballant amb totes les propostes que puguin reduir la contaminació i afavoreixin la qualitat de vida de la ciutadania. Per tant, més enllà d'aquest pla, evidentment, continuarem treballant amb tots els altres. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua, el Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup Municipal de Ciutadans i el vot en contra del grup municipal de Vox. Passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Servei a les Persones, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial del Pla Local d'Actuació Comunitària Inclusiva. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda. L'any 2018 es va aprovar a Santa Perpètua el Pla Local d'Inclusió Social, el PLIS, un pla destinat a la lluita contra els factors generadors d'exclusió social. Atents que tant el PLIS com el Pla de Diversitat Funcional responien a polítiques inclusives, al juny del 2018 s'opta per treballar en dues propostes sota el mateix pla, el Pla d'Acció, Inclusió i Diversitat. Un cop posats en marxa diversos plans a Catalunya, des de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat, es contempla la necessitat de crear un nou pla que integri el PLIS i el treball de la inclusió social lligat a dinàmiques d'apoderament individual, col·lectiu i comunitari, condició indispensable per assolir la inclusió. És per això que s'impulsen els plans locals d'acció comunitària inclusiva, el PLACI, un avenç cap a una estratègia més comunitària. Durant l'últim any s'ha estat treballant en l'anàlisi de la realitat social de Santa Perpètua, així com la creació de diverses eines i base documental que ha permès construir un seguit de conclusions i reflexions per encaminar el nostre municipi cap a una perspectiva d'acció més inclusiva i comunitària. Hem treballat primer realitzant una diagnosi de la realitat social de Santa Perpètua, on s'han analitzat els factors que generen l'exclusió social en diferents àmbits, com l'econòmic, el laboral, formatiu, educatiu, de serveis socials i sanitari, de participació, de mobilitat i d'accessibilitat. Aquest procés d'anàlisi, que combina tant dades qualitatives com quantitatives, ha generat unes eines que ens han permès construir un seguit de reflexions i conclusions. En segon lloc, hem fet un mapa de vulnerabilitat que sorgeix del creuament dels àmbits d'exclusió amb els diferents eixos de desigualtat, com l'edat, el gènere, la diversitat funcional o l'origen.
permet obtenir informació objectiva i aportar elements explicatius per conèixer les principals problemàtiques que trobem al municipi, així com els col·lectius més vulnerables. I per tercer, hem fet un mapa de recursos que serveix com a eina per difondre els recursos existents i com una eina analítica per avançar en la planificació estratègica, creuant dades amb el mapa de vulnerabilitat per veure quines mancances i o duplicitats de projectes i accions tenim per fer front als reptes identificats. Un cop realitzat la fase d'anàlisi de la realitat social de Santa Perpètua, des de la perspectiva PLACI, s'ha pogut identificar les problemàtiques sobre les quals es construirà el pla d'acció. Per desenvolupar aquest pla, s'han plantejat quatre eixos estratègics, els quals es treballen de forma transversal mitjançant taules formades pel personal tècnic de diferents àrees, on es proposen, coordinen i es fan seguiment de les accions, i els eixos són els següents. El primer eix és garantir la igualtat d'oportunitats, accions orientades a lluitar amb els factors d'exclusió social que es generen amb els àmbits educatius, formatius, laborals, d'habitatge i econòmics i que afecten a nombrosos col·lectius. El segon és la cura de les persones, accions orientades a millorar la salut integral de les persones, tenir cura i acompanyar els col·lectius més vulnerables o en situació de risc i fer del nostre entorn un espai més saludable i amable amb la ciutadania. El tercer eix és fer comunitat, accions orientades a generar xarxa entre diferents agents socials, promovent una participació activa i empoderant el territori. I el quart eix és treballar des de la interseccionalitat, eix transversal de metodologia que pretén donar resposta a les necessitats de treballar amb aquesta perspectiva, fugint de mirades monofocals per tal de millorar la intervenció i l'impacte de les polítiques locals. Per concloure, la realitat social en la que estem immersos es torna cada cop més complexa, cosa que requereix justament de les noves eines d'intervenció que permeti fer-li front. És per aquest motiu que considerem que la perspectiva del PLACI pot endreçar, coordinar i impregnar d'aquestes perspectives comunitàries inclusives totes les accions que es porten a terme al municipi, per donar una resposta més integral i millorar la qualitat de la vida de les persones. És per aquests motius que demano el vostre vot a favor. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Paraules? Té la paraula el senyor Pere García. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Gràcies a tota la ciutadania que ens escolta pels diferents mitjans de comunicació i els que avui es acompanyen al ple. Avui se'ns presenta l'aprovació inicial del Pla Local d'Acció Comunitària Inclusiva, un pla que és prou complex, ambiciós i que inclou molts àmbits. La inclusió no és només un valor que hem de treballar, sinó una força vital que ha d'impulsar el progrés i la cohesió a Santa Perpètua. Cada persona del nostre municipi té un paper valuós, una veu única que mereix ser escoltada i respectada. Esperem que aquest Pla Local d'Acció Comunitària Inclusiva sigui capaç de crear els fonaments sòlids per un futur on tothom es senti benvingut i representat. Això implica no només reconèixer les nostres diferències, sinó celebrar-les com a fortaleses que enriqueixen la nostra comunitat. La inclusió no és simplement un objectiu a assolir, sinó un compromís continu que requereix un esforç col·lectiu. Els socialistes sempre ho hem defensat. Això ha de construir ponts, enderrocar barreres i assegurar-nos que cada individu, independentment del seu origen, gènere, capacitat o qualsevol altra característica, tingui igualtat d'accés i oportunitats. Junts podem teixir una xarxa comunitària forta i resilient que reflecteixi la veritable diversitat dels que anomenem veïns. Caldrà materialitzar aquest pla local per aconseguir construir un futur on cada veu sigui escoltada, cada persona sigui valorada i on la inclusió sigui el fonament sobre el qual creixem com a comunitat. Avancem junts cap a un futur inclusiu i prosper per tothom. Per aquest motiu, i com no podia ser d'altra forma, els socialistes votarem a favor. Gràcies, regidor. Res a fer-hi, regidora. Moltes gràcies al Partit Socialista per aquest discurs i per donar-nos suport amb aquest pla. Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup Municipal de Ciutadans i l'abstenció del Grup Municipal de Vox. Molt bé, doncs passem al punt número 5, que són mocions. Hi ha una única moció
que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per demanar l'adhesió a la ILP per la proposició de llei de garanties de finançament del sistema educatiu català per un mínim del 6% del PIB per educació. La regidora ens exposarà la moció endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda de nou. Amb les dades actuals, la despesa pública que es destina a l'educació a Catalunya és el 3,82%. No obstant, el sistema educatiu català necessita garantir tot un seguit de mesures i entre elles voldria destacar que els infants que tenen problemes d'aprenentatge no quedin exclosos d'una educació normalitzada. Calen recursos per desenvolupar el decret d'inclusió 150/2017. Que els infants que tenen una situació de vulnerabilitat socioeconòmica amb dificultats d'aprenentatge siguin part activa de la comunitat educativa i de la societat. Cal dotar de recursos suficients les escoles de màxima complexitat. Al mateix temps, hem d'erradicar la segregació escolar, tant per qüestions de gènere com per qüestions de capacitats, per garantir la igualtat d'oportunitats. Potenciar la immersió lingüística per garantir que tots els infants es formin en les dues llengües cooficials que tenim al nostre territori. Hem de garantir la coeducació, ja que és l'acció educadora que potencia la igualtat real d'oportunitats i valora indistintament l'experiència, les aptituds i l'aportació social i cultural de dones i homes, en igualtat de drets, sense estereotips sexistes ni actituds discriminatòries per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. La coeducació ens donarà eines perquè el nombre d'aquesta pantalla no continuï pujant. Atès que l'educació és un dret de totes les persones, és necessari garantir el finançament del sistema educatiu català fent efectiu el compromís de despesa d'un mínim d'un 6% del PIB de Catalunya. Els grups municipals sota signants proposem al ple municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua l'adoptació dels següents acords. Primer, l'Ajuntament de Santa Perpètua s'adhereix a la iniciativa legislativa popular per la proposició de llei de garanties de finançament del sistema educatiu català per un mínim del 6% del PIB per l'educació. Segon, traslladar al Govern de la Generalitat la necessitat d'ajustar l'atenció de les necessitats educatives que s'estan cobrint des de les ajuntaments a l'evolució real dels costos i preus tal com estableix la disposició addicional quarta de la Llei d'Educació de Catalunya. I tercer, donar trasllat d'aquests acords a la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, a les associacions de veïns i veïnes, a les entitats del món educatiu, als centres educatius de Santa Perpètua de Mogoda i a les entitats municipalistes catalanes, Federació Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies, regidora. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Sí, gracias, alcaldesa. Nosotros, como ya podrán imaginarse, y aunque no lo ha dicho la ponente, dentro de esta moción que presentan ustedes hoy, cargada de buenas intenciones y de buenas palabras, que compartimos prácticamente en la totalidad, también viene un punto en el que dice, en el que habla de dotar e impulsar a la inmersión lingüística en lengua catalana de más recursos. Nosotros no solo es que creamos, sino es que estamos convencidos de que la inmersión lingüística es no es que solo sea ilegal, como han decretado ya los tribunales, sino que además es nefasta para los alumnos catalanes porque cercena sus derechos de poder estudiar también en español, que es la otra lengua de esta región. Y es un sistema que al fin y al cabo ha fracasado, como hemos podido ver en los últimos datos de PISA. Y es por eso que, o sea, podríamos apoyar prácticamente los 19 puntos, pero ya le digo que este es inasumible para nosotros y por ese motivo pues no podemos votar a favor. Molt bé, vam tenir la discussió ja a la Junta de Portaveus, evidentment hi ha visions diferents i aquesta és la seva, lògicament, i per això no dona recolzament a la moció, cosa que les persones que li donem recolzament, evidentment tenim la versió totalment contrària, però que, en tot cas, evidentment, per això la portem a votació. Vots en contra? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, i els vots en contra dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la part de control d'aquest ple. D'alcaldia tenim la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern Local. Alguna qüestió respecte a aquest tema?
no? Doncs passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, on donarem compte dels informes de fiscalització de la intervenció i dels decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. Molt bé. Són dos punts de que com donem compte normalment als plenaris de la corporació. El primer punt fa referència als informes de fiscalització, que són de l'informe 3825 al 4251 de 2023, l'última part de l'exercici 23, i també els informes relatius als expedients que estan... que estan exclosos de fiscalització, és l'expedient 242N del 2023, i així mateix el següent punt fa referència a 16 resolucions d'alcaldia relatives a la fiscalització en reparaments, que és això que s'anomena el 218.1 del 3 de fos de la llei d'hisendes locals, que són cada dos mesos, en donem coneixement al plenari, que és el que diu la legislació. Alguna qüestió? Doncs passem al punt número 8, assumptes sobrevinguts no n'hi han, i el 9 són precs. Algun prec? Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona nit de nou. Nuestro grupo PSC quiere hacer un prec al grupo republicano, Esquerra Republicana, que salvo que se haya publicado en las últimas horas, entendemos que después de 8 meses ha pasado un tiempo prudencial para poderles pedir, haciendo gala a su siempre abanderada transparencia, reclamarles que, por favor, cuelguen en el portal de transparencia el currículum de su cargo de confianza, con sus competencias y sus retribuciones, como tiene el resto del personal directivo de este ayuntamiento. También por transparencia pediríamos a los comunes que actualizaran el currículum de su cargo de confianza. Gracias. Té paraula el senyor Pere García. En el passat mandat es va prendre la decisió de contractar advocats directament des de l'Ajuntament per representar-nos amb els diferents contenciosos interposats a aquest Ajuntament i sobretot els laborals, perquè es millorarien els resultats negatius de les sentències. Volem demanar que ens facin arribar el detall dels contenciosos dels últims 4 anys amb els imports reclamats, els pagaments efectuats i els que han estat favorables i desfavorables, a més del cost dels serveis jurídics, i així examinar l'efectivitat real d'aquest canvi. Gràcies. Perfecte. Doncs, senyor Pere García, li farem arribar. Buscarem tota la informació i li farem arribar. I la senyora Olga Valenzuela, doncs, es mirarà i, com sempre hem fet, penjarem, actualitzarem i penjarem aquells que no estiguin al portal de la transparència. Perdó, que això eren precs. Sí, senyors. Abans, com que fèiem precs i preguntes... Tenen vostè raó. Preguntes. Senyor Joan Martínez, endavant. Bona tarda, gràcies, alcaldessa, a tots els presents, així com els que ens estan seguint pels diferents mitjans. Al darrer informatiu hem pogut llegir que s'ha tornat a posar en marxa la deixalleria mòbil. Cal entendre que aquest servei està pensat per tal que el veïnat es pugui desfer de manera responsable dels seus objectes reciclables i residus especials amb la comunitat d'un punt d'acollida mòbil i pròxim a casa seva. Ara bé, és un servei que fa anys ja el teníem, però malauradament no va donar els resultats que s'esperaven. Amb aquesta mala experiència, cal examinar molt detingudament la logística i els costos associats amb la deixalleria mòbil. Hi ha prou recursos i personal per mantenir aquest servei de manera eficient i sostenible? És important garantir que aquesta nova iniciativa no suposi una nova càrrega financera al municipi, si no està compensada, òbviament. També ens sorgeix qüestions sobre la participació i adopció d'aquest servei per part del veïnat. S'han pres les mesures adequades per informar i educar la ciutadania sobre com utilitzar adequadament aquest servei, aquesta deixalleria mòbil, i maximitzar-ne els beneficis, més enllà, és clar, de la notícia que va sortir a l'informatiu. No estem en contra d'aquest servei, però és fonamental abordar aquestes qüestions, aquestes inquietuds, per garantir que la reposició d'aquesta iniciativa realment serveixi als interessos del municipi i del medi ambient. Estem oberts al diàleg, a la discussió i a treballar junts per intentar no caure en els errors del passat i desitgem que la reposició d'aquest servei tingui èxit.
Per això volíem preguntar a priori quin cost econòmic té aquest servei i quin tipus de vinculació, contracte i durada s'ha fet. Moltes gràcies. Té la paraula la regidora. Endavant. Bona nit, gràcies a tothom, els assistents. En resposta al regidor, senyor Joan, a comentar-li que recordar-li que estem en un moment de delegació amb el Consell Comarcal. Per tant, no és un servei que nosaltres tinguem en personal propi, és un servei dintre d'aquesta delegació i, sobretot, i el més important, és que és un servei associat al nou model de gestió de residus. No és una... O sigui, jo crec que ho ha mirat de manera individual, però és una part més de tot el que es farà aquest any. Llavors, a nivell de... Com vostè sap, és molt important fer arribar al ciutadà la possibilitat de que pugui aportar aquestes deixalles al lloc adequat. Actualment la deixalleria està al polígon i hi ha moltes persones que no tenen accés. Per aquest motiu s'ha decidit incloure dintre del nou model de gestió de residus l'apropament d'aquesta deixalleria a tot el veïnat. És un servei setmanal, s'ha posat de manera inicial en 4 ubicacions que poden canviar en funció de la resposta que tinguin, pensant en els diferents hàbits de les persones i també intentant arribar a tots els barris, tot i que considerem que hi ha més barris que setmanes al mes. A nivell de costos, jo ara mateix no el tinc aquí, però li envio, no hi ha cap problema. És un servei, com li he dit, delegat al Consell Comarcal, no és un servei que fa mogó de serveis. I respecte a la participació ciutadana, doncs encara estem el primer mes, o sigui, no tenim resultats. Esperem que incrementi. També en funció també de la campanya comunicativa. Com vostè sap, ara entrem en aquest nou model de gestió de residus, on hi haurà una gran campanya informativa. Dintre d'aquesta campanya estarà també, a més de tot el que s'ha fet fins ara, en xarxes informatius i en cartes a les associacions de veïns, a cada una d'elles, individualitzades. A més d'això, s'inclourà dintre de la campanya d'educació ambiental, on s'explicaran els beneficis de poder separar correctament i, sobretot, de poder aportar a les persones la informació adequada d'on ha de depositar, cada deixalla. Esperem que tingui molt bona rebuda i, si no és així, doncs no tinc cap inconvenient en rebre propostes o per nosaltres el millor és el ben comú i és el que volem, que això funcioni. I gràcies. Moltes gràcies, regidora. Abans d'aixecar el ple, hem mirat telemàticament i la regidora Laura Oliver donarà resposta a la senyora Laura Valenzuela. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Està penjat a la seu. Des del principi no podia ser-hi perquè l'Alba es va incorporar a finals d'octubre. No sé si vostè potser ho ha mirat amb Google a vegades saltant els cookies anteriors, però està aquí, a la seu de govern obert, i ja penjat, si vol, ara quan... Si vol, ara quan aixequem el ple, li passo el link o el que sigui, però està... Gràcies. De totes maneres, he vist que també hi ha altres actualitzats, però que si falta alguna cosa, repeteixo, revisarem i si cal complementar amb alguna informació addicional, evidentment ho farem. Molt bé, doncs ara sí. Moltes gràcies, bona nit i s'aixeca el ple. Doncs ja ho veuen, ara ho senten, de fet, nosaltres sí que ho veiem perquè estem aquí a la sala de plens que s'ha aixecat aquest ple, aquest primer ple del 2024, un ple que ha començat amb la posada en marxa del protocol de dol que ha redactat l'Ajuntament de Santa Perpètua i a través del qual es vol deixar palesa la condemna i la lluita contra la violència masclista. L'alcaldessa Isabel García ha explicat que en els plens en els quals es doni una víctima mortal d'aquesta xacra social es farà un minut de silenci i durant el ple es veurà a la pantalla de la sala de plens una imatge amb la xifra de víctimes mortals. En els 25 dies primers de 2024 ja s'han registrat a Espanya 5 dones assassinades. El ple, d'altra banda, pel que fa ja al ple purament, ha aprovat el nou Pla de Mobilitat Urbana Sostenible per al període 2023-2028 amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra, PSC, Partit Popular i Ciutadans i el vot contrari de Vox. Aquest pla tindrà una vigència de 6 anys i planifica una 80ena d'actuacions distribuïdes en 12 àmbits. El pla planteja 4 eixos estratègics orientats principalment a afavorir la mobilitat dels vianants, fomentar l'ús de la bicicleta i del transport públic, la utilització racional del vehicle privat, la millora de la seguretat viària i la reducció de la contaminació atmosfèrica.
Pel que fa a un altre dels punts aprovats, ha estat el de manera inicial el Pla Local d'Acció Comunitària Inclusiva, el PLACI. Aquest és un document hereu del Pla Local d'Inclusió Social, el PLIS, aprovat el 2018 i fusionat també amb el Pla de Diversitat Funcional. Durant el darrer any s'ha estat treballant en l'anàlisi de la realitat social de Santa Perpètua per tal que es permeti desenvolupar amb efectivitat aquest nou pla. S'ha fet una diagnosi de la realitat social, un mapa de vulnerabilitat i un mapa de recursos que permeten decidir els quatre eixos sobre els quals cal treballar. Aquests són garantir la igualtat d'oportunitats, cura de les persones, fer comunitat i treballar des de la interseccionalitat. Aquest pla ha comptat amb el vot favorable d'ESPEC, Esquerra, PSC, PP i Ciutadans i l'abstenció de Vox. Altres punts aprovats avui han estat una modificació parcial de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana per adequar-la a canvis legals de desembre de 2023, punt aprovat amb els vots a favor d'ESPEC, Esquerra i PSC i l'abstenció de PP, Vox i Ciutadans. Les tarifes d'autotaxi d'aquest any 2024, que s'incrementen al 2,6% respecte a l'any passat, també ha estat un dels punts que s'han aprovat, en aquest cas amb els vots favorables d'ESPEC, Esquerra, PSC i Ciutadans, el vot en contra de Vox i l'abstenció del Partit Popular. I també la moció per demanar l'adhesió a la ILP per a la proposició de llei de garanties de finançament del sistema educatiu català per un mínim del 6% del PIB per a l'educació ha comptat amb el vot dels grups que la presentaven, que són ESPEC, PSC i Esquerra, i el vot contrari de PP, Vox i Ciutadans. Sobretot el que ha donat de si aquest ple, els hi donarem completa informació a partir de l'informatiu matí de demà, a partir de les 9 del matí. Gràcies i bona tarda.